Hola, molt bona vesprada. Arribats des de Magazine, un dia més, i estem ací, tot l'equip de Telesafor treballant per a acostar-los fins a casa. L'actualitat, qüestions relacionades amb aquest estat d'alarma. Ja saben, crisi sanitària, crisi econòmica, crisi social, i és que són molts els fronts que estan oberts i nosaltres, els mitjans de comunicació, es fem ressò o analitzem esta situació. Per exemple, avui volem parar una atenció especial a la qüestió econòmica, i és que estem arreplegant moltes veus que parlen de la dificultat per a aprovar mesures que realment ajuden als sectors productius, els sectors empresarials, els sectors de treballadors i treballadores, i sobretot el dia després de què passarà per a aquest reflotament de les empreses i de tota l'activitat econòmica. I anem a analitzar aquesta qüestió amb una veu experta perquè parlem amb ell com a inspector d'Hisenda, economista, advocat. A més, ell també va ocupar el càrrec de delegat del govern en la Comunitat Valenciana. Estem parlant, i ja conversem amb ell, de Juan Carlos Moragues. Juan Carlos, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, un plaer com sempre acompanyar-vos. Juan Carlos, acudim a vostè com a veu experta en aquesta matèria econòmica. La veritat és que, abans de tota la matèria de les diferents mesures fiscals, econòmiques, el dia després, aquesta recuperació econòmica, quan s'alça aquest estat d'alarma, el confinament, es recupera amb normalitat l'activitat econòmica, aquesta recuperació serà més dura del que està parlant-se i analitzant-se hores d'ara? Bueno, la veritat és que les dades que estem tenint i que estan dient els experts i els organismes internacionals són preocupats, en el sentit que el PIB d'Espanya tindrà una reducció del voltant d'un 10%. Això, per exemple, la crisi del 2008 al 2012, és a dir, en 5 anys la reducció del PIB va ser d'un 9%, i així en apenes 2 mesos serà el mateix tipus de reducció. Estem parlant d'un milió d'aturats més. Estem parlant també d'una crisi de confiança molt important, perquè la tornada a la normalitat serà escalonada, i en la qual fins que no es aconseguisca una vacuna contra el coronavirus, pues no podem tindre aquesta confiança, aquesta certidumbre que sempre és tan necessària per a l'economia, en la qual el que es tindrà que fer és adoptar les mesures adequades, reforçar determinats sectors. En aquest sentit, jo, per exemple, estem parlant aquests dies de la cançó Resistiré, del duo dinàmico, per ajudar-nos psicològicament en el confinament, en el fet d'estar tancats. Quan parlem d'empreses i de l'economia, jo crec que la cançó ara més propícia, la de Mònica Naranjo, Sobreviviré, és a dir, la primera fase és de Sobreviviré, i el govern té que adoptar mesures paliatives i d'ajudes a aquesta situació tan complicada, perquè si no arrastrarà per davant moltes empreses que tindran que tancar i molts empleats tindran que anar a l'atur. I la segona fase és fase d'estímul en plans d'incentivació econòmica sectorial, en ajuda a la liquidez en les empreses, als contribuents, als ciutadans, a la gent que pugui tindre més diners en la butxaca a través d'una baixada d'impostos i pugui consumir més, i intentar tindre una recuperació el més ràpida possible. Vostè acaba de dir esos dos conceptes, resistir i estimular. Abans de passar a la part d'estimular, en ese resistir que és a hores d'ara, es parla molt de les pimes i dels autònoms, perquè estem parlant d'un perfil d'empreses que tenen un pes específic molt important en el nostre territori, en aquesta activitat econòmica. I ahir, esta mateixa setmana, en el Consell de Ministres s'ha posat damunt de la taula aquesta moratòria del pla de venciment del primer trimestre, és a dir, per a que pimes i autònoms no tinguin que fer front el 20 d'abril, sinó un mes després, el 20 de maig. És important aquesta mesura, sobretot per a pimes i autònoms que estan passant-ho molt mal. Sí, n'hi ha que tenir empatia en les pimes autònoms i veure pel que estan passant. Imaginem-nos un comerç, un bar, un restaurant, que tinga que tancar, que tinga paralitzada l'activitat, els ingressos deixa de tindre-los, i els gastos tens els gastos d'estructura i fixes que tens que tindre, en el qual baixen els ingressos i les despeses continuen, tens ahí un diferencial que tens que ajudar. Mesures.
Pues la primera mesura es adoptar, insuflar liquidez. Y en este sentido, el gobierno anuncia una cantidad rimbombante de 2.000 millones de euros que realmente eran avals, la gran mayoría, avals de ICO en una primera línea de 20.000 millones de euros, y a soles, la ministra Calviño o reconocía, se ha activado un 13% de esa primera línea de crédito. Però això no suposa més que anar al banc, demanar un crèdit que el donen diners per a poder fer front al gap d'ingressos i despeses que tu tens. Però això és una solució que el que el provoca és un augment de l'endeutament i en ningú cas és una solució en el mig i a pràs perquè tindràs que tornar aquests diners. I la segona mesura que s'adopta són les ERTEs, que és a dir, els contractes, en vez de pagar-los tu, passen a estar aquests contractes suspesos i es paga el SEPE, el desempleo. El que està demanant-se és que aquests ERTEs, en determinats sectors, per exemple el turístic, que continuen més enllà de l'estat d'alarma perquè la recuperació de la normalitat no serà immediata. Segunda qüestió, clar, si tu tens un venciment, com es aprova avui, esta setmana al Consell de Ministres, d'impostos, si tu no tens ingressos, com pots fer front als impostos que tens que pagar? I en aquest sentit s'està demanant per col·legis d'economistes, per associacions professionals d'assessors fiscals i per defensors del pobre, que n'hi haguera una moratòria. Això què vol dir? Que el venciment del 20 d'abril del primer trimestre s'allargarà al 20 de maio o més enllà. El Consell de Ministres ha aprovat que siga el 20 de maio, però ho ha aprovat l'últim dia de presentació de les autoliquidacions en la possibilitat de domiciliació, perquè n'hi ha que recordar que el venciment del primer trimestre va començar el 1 d'abril i ja n'hi ha hagut moltes pimes i autònoms que han presentat les seues declaracions tributàries perquè no estava aprovada aquesta mesura, en la qual ha arribat tard i mal. I el que també s'ha aprovat és que es puga suspendre temporalment el règim de mòduls, perquè clar, en mòduls, si tu tens un bar o una tenda, tributes en funció d'uns paràmetres objectius, però no en base al benefici real, i és del tot lògic que temporalment tu deguis tributar pel teu benefici real, que en aquests casos són pèrdues perquè no tens ingressos i si despeses, i no en funció d'un benefici teòric perquè les condicions no són normals. El que jo entenc, que Juan Carlos, que el que comentava, aquesta primera part d'aquesta liquidez amb línies de crèdit, que són mesures paliatives, podríem dir que això és pan para hoy, hambre para mañana? Això és per el primer col que tenim, que tu els ingressos baixen i tens les despeses, atent de lo que és. Bueno, jo tinc així uns deutes i vaig al banc i que em doni endeutament i tinc un personal pues, que suspenen els comptes i en vez de pagar-li jo la nòmina, li pague el SEPE el desempleo. I els pobres treballadors pues, també tenen un gap, un decalatge, perquè no cobren immediatament el desempleo, sinó està parlant-se de que la primera prestació serà la de maig, en la qual n'hi haurà uns dies, inclús un mes, que no cobraran i cobren el 70% de la base de cotització en un límit, en el qual la seva renta disponible disminueix. Per això són mesures per parar el primer colp, però la segona fase té que ser incentivar i sobretot és molt important la confiança i que s'incentive el consum, que la gent torni a consumir, que els comerços tornen a vendre, que els restaurants i bars tornen a tindre els prens, els seus locals. I en aquest sentit fa falta plans d'estímul, perquè a soles en un augment d'endeutament i que els treballadors es pague el SEPE i no es pague l'empresa, això simplement el que estem és intentant parar aquest primer colp i atendre aquesta situació temporal de confinament. Però tu quan tornes el primer dia després de l'estat d'alarma, tu no tens una situació de normalitat on els teus ingressos augmenten com estava abans de lo que és la situació del Covid, en la qual fa falta mesures de política fiscal, en aquest cas ambicioses, i jo pense que es deuria pues, apostar per una disminució dels impostos, una baixada d'impostos, perquè la gent tinga més diners a la butxaca i pugui consumir més, i en plans d'estímuls sectorials, sectors molt afectats com el comerç i el turisme, i particularment en Gandia i en les Afors, són dos sectors prioritaris i estratègics, i altres tipus de sectors que estan patint molt el que és aquesta crisi derivada del Covid. Per tant, com a expert en economia, Juan Carlos, crec que hi ha mesures adequades per a fomentar aquesta recuperació de les empreses i instaurar aquesta confiança del consumidor, del ciutadà. Hi ha mesures que es poden fer?
Sí, ara és moment de mesures de política fiscal i el que n'hi ha que fer és incentivar l'economia. No tenim molt de marge perquè es parla de que el deute PIB d'Espanya podrà arribar al 115%, inclús una baixada d'ingressos tributaris d'un 6%, en el qual el dèficit es dispararà i el deute públic també. El que n'hi ha que fer és gastar de forma molt eficient, evitar qualsevol tipus de despesa superflua i adoptar mesures que incentiven el consum, l'activitat econòmica i l'inversió de les empreses i que això fomente un ambient de certidumbre, de seguretat i de confiança. Perquè ara la gent té por. Portem un mes, que per cert, esta setmana s'ha complit un mes de confinament. Sí. N'hi ha molts interrogants, no saben el que va passar, n'hi ha una crisi social per cert. Hi ha molta gent que ho està passant molt mal i ho passarà molt mal, la crisi social. No podem deixar ninguna persona en el camí, en darrere, i hem d'ajudar a aquesta gent, a aquestes famílies, a aquestes persones vulnerables que pues, patiran molt aquesta crisi econòmica. I en aquest sentit, hi ha que adoptar-se un paquet de mesures socials i econòmiques i en aquest sentit, sobretot, que es crea un escenari, un microclima de confiança per a que la gent consumisca i perquè les empreses pues, puguen tirar endavant. Clar, parlem de confiança, que és un concepte clau, perquè en parlar d'economia, Juan Carlos, esa incertesa pel que fa al futur, això agreuja, és un agravant en el present. El no saber què passarà després, això no ajuda, no?, a lluitar ara en el present. Sí, imagineu-vos les empreses, les pimes, els autònoms, no saben el dia següent que puguen obrir les seues empreses i renovar l'activitat que va passar. Les vendes no recuperaran ràpidament, això està clar. I en aquest sentit, pues, n'hi ha una incertidumbre. Moltes empreses se n'aniran pues, per davant. Serà un tsunami empresarial i econòmic molt important i en aquest sentit que les empreses entren en concurs de creditors o que puguen tancar, això produeix un augment de l'atur molt important i això genera pues, por i incertidumbre i la gent pues, estarà pues, sense saber molt bé el que va passar i és molt important recobrar aquest intangible que es diu, aquest subjectiu que és la confiança i per això n'hi ha que prendre mesures adequades en el moment oportú, no anar per darrere de lo que és la crisi sanitària, econòmica i social, sinó per davant i tenir molt clar quina és la fulla de ruta i saber quines són les mesures adequades per a fomentar aquest ambient, aquest clima de confiança. Estic entenent, per la seva part, Juan Carlos, una anàlisi crític de la gestió actual. Creu que es podria haver fet o es podria fer millor? Bueno, así que antes cuestión, la crisis sanitaria y bueno, yo creo que ahora ni hay que estar unidos, ser solidarios, ser leales y estar en el gobierno en una emergencia que tens ni hora de criticar, pero bueno, yo creo que estem prou d'acord en el sentido que s'han pres les mesures pues tard i que no hi ha hagut recursos ni mitjos suficients per atendre la crisis sanitaria, pero bueno, repetís que es moment de ser leal i estar units. La crisi social, molta gent es queda per davant. Està parlant-se d'una crisi equivalent a la depressió de 1929 o després de la Segona Guerra Mundial. És a dir, una crisi molt major que la que van tindre el 2008-2012. Hi ha molta gent que es quedarà pel camí, hi ha que atendre aquestes persones, però de forma coordinada entre polítiques del govern central i de les comunitats autònomes i no cadascú actuant de forma separada uns d'altres, inclús en el govern central està percebint-se un ambient de divisió a l'hora de prendre mesures. I la crisi econòmica n'hi ha que tindre mesures paliatives, n'hi ha que atendre les empreses que poden sobreviure a aquest tipus de situació i a aquestes empreses n'hi ha que fomentar-les en sectors determinats a través de plans d'estímul i al ciutadà en general tenim que possibilitar-li que pugui consumir la major rapidesa possible i jo soc partidari d'una baixada d'impostos controlada i també mitjançant un control molt eficient de la despesa pública perquè el marge de maniobra és molt reduït i el que no podem estar és, per una part, incentivant i per altra, tindre una despesa que no és efectiva de cara als objectius de recuperació econòmica. Juan Carlos, una última qüestió, interessant esta xerradeta, perquè estem parlant de l'economia, de la butxaca que s'afecta a tots els treballadors i treballadores.
Es parla ara, Juan Carlos, que tota aquesta situació va suposar un abans i un després pel que fa a les relacions socials, com de la forma de relacionar-nos, que no tornarà mai a ser com fins ara. En qüestió d'econòmica, podríem parlar del mateix, que les gestions, les maneres de treballar, els sistemes econòmics, no tornaran mai a recuperar-se o sí, tornarà a ser com sempre? Per supost, canviarà tot. En aquest sentit, econòmicament, la forma de treballar les empreses, jo crec que hem de quedar-nos en la part positiva. Estem treballant a través del teletreball, a través de determinats tipus d'instruments telemàtics, a través d'un contacte virtual, i en aquest sentit té una sèrie d'avantatges que hem de mantenir després. Després, des d'un punt de vista de context internacional, és de veure que estaven en un escenari de gran globalització, de molt de moviment de persones d'un lloc a un altre, i en aquest sentit canviarà molt, perquè no tornarem a una situació en el curt pres on hi hagi aquesta permeabilitat entre els països i les societats, i hem d'atendre molt també al sentit que poden tindre determinats governs de censura i de control dels moviments i de la situació de les persones, i en aquest sentit també a una possibilitat de que n'hi hagi un nacionalisme de cada un dels països en contra d'un espíritu, per exemple, en el seno de la Unió Europea, de col·laboració i de cooperació entre diversos països. I en aquest sentit jo crec que les mesures, donat que és una crisi global, és un problema, perquè la crisi del 2008 al 2012 moltes empreses valencianes van exportar molt perquè n'hi havia crisi en determinats països, però en altres no, i això va possibilitar que a través del consum i la demanda externa les empreses espanyoles que exportaven poguessin mantenir la seva activitat econòmica i l'empleo, inclús augmentar-la, però la crisi actual és global, els països tindran, la tendència serà a tancar-se en ells mateixa, i en aquest sentit necessitem polítics internacionals de referència que creen ambients de col·laboració i cooperació en la Unió Europea i arrel de tot el món. I en aquest sentit, pues, l'economia serà evidentment diferent, i hem de quedar-nos en el millor de l'economia i combatre pues, les coses dolentes que el Covid i la crisi actual està oferint-nos. Juan Carlos Moragues, com a veu experta en economia, moltes gràcies per compartir amb nosaltres en este test de magazine a Telesafor, especial coronavirus, des del mateix moment de l'estat d'alarma que estem fent així en Telesafor. Gràcies per compartir aquesta anàlisi econòmica d'esta situació. Moltes gràcies i a cuidar-se. Moltes gràcies, que la gent que estiga bé i escoltamos que es cuide, i finalitzar un missatge d'ànim a mi sí de moltes crisis econòmiques, de situacions molt complicades, i l'espírit de la gent de les Afors valencians i dels espanyols és de combat, és lluitador, i en aquest sentit pues, transmite molt d'ànim perquè així hem d'estar com a missatge d'altres. Juan Carlos Moragues, una abraçada, gràcies. Una abraçada. Seguim nosaltres en este test de magazine a Telesafor, i ara anem a parlar amb un jove que ell és i viu a Tavernes de la Valldigna. La veritat és que ell estava preparant-se oposicions, aquesta situació de l'estat d'alarma també li ha afectat de ple, no sap quan tindrà la pròxima data d'aquestes oposicions a Policia Nacional, però parlem amb ell també per una vessant solidària, i és que ell està participant en una campanya per a confeccionar viseres en 3D per a personal sanitari, entre d'altres professionals que estan lluitant, treballant i lluitant per al conjunt de la ciutadania contra aquesta situació de pandèmia, contra el coronavirus. Parlem amb Ginés Ortega Savall. Ginés, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Què tal? Molt bé, encantats de parlar amb tu, perquè ens agrada fer-nos ressò i compartir amb tota la gent que ens acompanya dia rere dia, sí, en el test de magazine a Telesafor, iniciatives solidàries, i tu formes part d'una iniciativa, deia jo, que és la confecció de viseres en 3D. Comenta'ns esta iniciativa, d'on sorgís, qui està darrere i com t'enteres i decidixes formar part d'ella. Bé, doncs, aquesta iniciativa naix a nivell nacional, comencem a promoure-la i bé, va escampant-se, entonces aplega un moment que som una comunitat molt gran, principalment moguda per via Telegram. Van creant-se grups, la gent va unint-se i va fent-se gran. Aplega el punt que necessitem una coordinació, entonces ens subdividim per províncies, per comarques, un poc ja per a treballar a menor escala i poder fer això més efectiu.
Específicament vaig a parlar-te ara del grup de Safor Makers, que és de la zona de Sila Safor, sí. Tavernes, Xeraco, Gandia i més. En fi, nosaltres vam començar siguent un grup d'unes 35 persones aproximadament. Ara ja som vora els 60 usuaris, 60 que estem col·laborant ahir amb el cas. I bé, bàsicament el que ens dediquem és a, amb les nostres impressores 3D, a traure aquest tipus de viseres, entre altres, n'hi ha altres models, com per exemple esta que tinc ací, o bé, que realment és una peça en material 3D que tenim nosaltres per a qualsevol tipus de confecció, i a part una, un plàstic protector transparent. Això es posa en el cap, com haureu vist per ahir en moltes fotografies de metges, i etc., i dona una protecció extra, per a, sobretot per a els ulls. I, Ginés, aquest material, com es gestiona? Com arriba a les vostres mans? Des d'un primer moment van començar utilitzant cada un el nostre material propi. Ja va, en aquest moment es va veure com algunes empreses volien també participar, entonces es van començar a oferir material per a la causa, material de baes. Inclús també l'Ajuntament de Gandia va fer una compra de material, la qual se'ns ha distribuït. Alguna... Són bobines de fil, no sé si la gent ho sabrà mossa, però és filament. Entonces es reparteixen en bobines i ens han proporcionat també material d'aquest tipus per a poder seguir confeccionant sense que suposi una gran càrrega per a nosaltres. Ara, voldria puntualitzar que no estem fent-ho per ninguna... per ningú motiu econòmic, per obtindre ninguna retribució, per res. És un moviment totalment voluntari. Qui vol entra, qui vol se'n va, ¿vale? Per, més que res per aclarir-ho. És un projecte open source, que vol dir qualsevol és descentralitzat i col·laboratiu. Qualsevol pot veure'l, modificar-lo, compartir-lo, el que vulga. L'opció, la idea és col·laborar. I la gent que Safor Makers, és un poc el concepte, la gent que vulgui participar, que diga... Tindens, vull participar en esta iniciativa. Per xarxes socials serà fàcil, no?, trobar-vos. Sí, senyor. Safor Makers, conforme sona, és un nom així molt modern, però Makers és el terme que s'utilitza sobretot per a la gent esta, que tenim màquines 3D, que estem en aquest món un poc més actualitzat, així, no sé, una cosa, un terme un poc adaptat. Estic mirant en la teva pàgina de, en el teu perfil de Facebook, és a dir, suposa que serà una satisfacció more, per exemple, ja s'han entregat, s'han fet arribar al centre de salut de Tavernes alguns, algunes empreses com puguen ser òptiques per a professionals que necessiten, i suposa que una plena satisfacció, no?, veure que estàs col·laborant a la protecció de persones que estan jugant-se la pell, exposant-se a un possible contagi del coronavirus, suposa que és un aspecte completament satisfactori, no?, com a persona. Sí, per supost, perquè veus que és una situació molt complicada per a tots, és que estem en casa, tant psicològicament com en general tot, i aquestes persones, clar, estan jugant-se la seva vida perquè estan oferint un servei essencial. Tinguem en compte, sense aquesta gent, el caos podria ser molt major. Per tant, poder aportar algo que a ells els servís realment per a protegir la seva salut i per a aconseguir que tot això es solucioni el més aviat possible, sí, la veritat és que plena. I per a, Ginés, per a aquesta gent, que aquestes persones que estan ara escoltant-nos i veient-nos, que vulguin, què és el mínim que han de tindre a casa per a poder participar en esta campanya? El mínim, tot servís. O sigui, per a la confecció d'aquestes màscares necessitem el filament. El filament nosaltres ja tenim més o menys proporcionat, val? Entonces, el que sí que estem demanant a papeleries o a gent que pugui proporcionar-lo són les làmines estes transparents, val? Entonces, aportant aquestes làmines, o si no també aportant gometes. Les gomes són les que les noguem a la part trasera i les que són, si ho fixen al cap. Això sí que és el que més demanda necessitem, val? El que més necessita. Però, bé, qui tingui una impressora 3D i tinga ganes, també contactant amb nosaltres via el Instagram, accedint a la web, o si no, també accedint a la web covidvalencia.org, també poden accedir. I sense més allà, jo crec que buscant un poc, poden passar-te l'enllaç del grup de Telegram i pots accedir sense més problemes. Efectivament, ahí està esa web, a part dels perfils de Facebook o Instagram, esa web covidvalencia.org.
ORG, sí. Que el lema es fabrica de forma fácil, rápida y segura material para combatir el COVID, el COVID-19 a meses viseres en 3D. Supose que el que diem, tan sols estic de ganes, no?, de participar, de ser solidari, sí. Perquè temps ara, desafortunadament, amb major o menor quantitat, tots tenim temps. I jo supose que en el teu cas, Ginés, esta dedicació solidària la compagines de la millor manera possible perquè continues estudiant, deia jo que estàs preparant oposicions per a Policia Nacional. Suposa que aquesta situació també t'haurà afectat. Tenies una data, s'ha posposat per als exàmens de l'oposició? Sí, per supost. Estem ara en un moment que no sabem, incertesa, perquè no sabem fins a quan va a posposar-se, com ens afectarà, perquè sobretot les proves físiques, clar, de tindre una seguida de preparació, ara s'ha tallat aquesta preparació física. Entonces també, es suposa que és com tot, veritat, estem tot, no sabem què fer, seguint estudiant, que és el que cal fer ara, i ja està, avant, sense caure. Clar, la gent es pot imaginar, clar, esta situació, dins de tota la situació negativa, pues va bé perquè has d'estar en casa i tens més temps per estudiar, però clar, l'actitud és diferent, no? Sí, és molt diferent, perquè de tindre una rutina que ixes al carrer, et despeges, vas a un lloc, estudies en un lloc, és tal. Ara, estar tot el dia sentat dins de casa és molt complicat tindre una mateixa concentració. Imagina que parle ja no per mi, sinó per tota la gent que estudia, universitaris, col·legis, etc. Que, clar, és molt complicat tindre una seguida, tindre un mateix desenvolupament, en fi. Sí. Situació complicada. De moment, ahí estàs. Volíem agafar-te com a referent, parlar amb tu com a referent, perquè tinc molts exemples, afortunadament, en la nostra comarca, en la Safor Valldigna, i el teu cas s'arriba des de Tavernes, i el volíem agafar com a exemple, com a referent d'aquesta aportació solidària que sou moltes les persones que estan aportant en diferents campanyes solidàries per a fabricar i poder facilitar i distribuir aquest material de protecció que necessiten professionals i persones que pertanyen a col·lectius vulnerables que estan més exposats a un possible contagi de coronavirus. I és que moltíssimes gràcies, Ginés. Primer, per formar part d'aquesta iniciativa de Safor Makers, que feu aquestes viseres amb 3D de protecció per a aquestes persones, i segona, per compartir-ho amb nosaltres, Ginés. De res, per a mi ha sigut un plaer i crec que parlo en nom de tota aquesta organització solidària. Gràcies per acceptar-nos d'aquesta forma i veient que realment estem aplegant als llocs que ho necessiten. Per tant, un plaer. Un plaer, el plaer és nostre. Una forta abraçada i a cuidar-se, Ginés. Gràcies. Molt bé, gràcies. Adéu. I seguim en temps de magazín. Ja saben que en esta etapa de confinament, de quarantena, on tots ens hem de quedar a casa, bueno, pues hem de portar a terme algunes pautes per a no tornar-nos massa bojos. Uno d'ells, jo ho faig en el material que tinc, és fer un poc d'exercici. Posar-nos aixina i fer exercici en un micro, per exemple, o en qualsevol cosa que tingues en casa. Però el que millor ens ho pot explicar és Sergio Romero, el coneixen, de Vida i Salut. Ell és, bueno, un dels encarregats també de Fit Room, un dels entrenadors personals de Fit Room. I a més, està portant a cap ara un repte de 20 dies. Sergio, ho ha fet bé, eh? Fet bé el moviment? Com l'has vist? Cool de bices, Marc. Bon dia. Molt ben fet. Se nota que estàs entrenado, eh? Home, jo sóc un professional, Sergio, ja saps. Conta'm, en primer lloc, com estàs? Com estàs portant aquesta quarantena? Sí, pues mira, te explico, Marc. Hoy que ha salido el sol, mucho mejor. La gente que somos fotosensibles a la luz, lo notamos mucho cuando encima que estamos encerrados, pues no vemos la luz del sol. Así que hoy mejor, Marc. Bueno, me alegro entonces. La verdad que sí, es una alegría que salga el sol. Cuéntanos, sí. 20 días, un reto de 20 días, 3 semanas, que empezó el lunes, que sigue funcionando. Cuéntame exactamente esto qué es. Sí, pues te explico. Me he unido a un grupo de profesionales, entre ellos un entrenador personal de un campeón del mundo de motociclismo. Me ofrecieron el poder entrar a formar parte de ellos y
transmitirlo esto a toda España. Sí que es verdad que vamos por comunidades, por comarcas, cada uno se encarga de su zona y bueno, a mí me ha tocado aquí encargarme de la zona de más bonita de las más bonitas de España, las Afor. Bueno, eso está muy bien. Como digo, empezó el lunes este reto de 20 días, pero eso no implica que la gente no pueda unirse en cualquier momento. Hoy, por ejemplo, podrían entrar a tu perfil de Instagram, imagino, para encontrar la información y también, bueno, pues preguntarte cómo se tienen que apuntar. Sí, pues te explico fácil, vale. El reto consiste en estar 3 semanas con hábitos saludables. En esas 3 semanas nosotros tenemos una programación. Tenemos un grupo cerrado de Facebook en el que la gente tiene unas actividades diarias y luego nosotros mandamos un PDF con, dependiendo de la semana, esta semana en concreto estamos en la semana vegana, para no hacerlo muy complicado a la gente, la semana vegana es simplemente quitar un poco lo que es la proteína animal y son un PDF muy sencillo que no va con cantidades, o sea, comiendo natural sin restringir cantidades se van a obtener resultados. Y entonces, lo que me preguntabas, la segunda semana empieza el lunes, es la semana del ejercicio, es la semana en la que le metemos caña a lo que son glúteos, piernas, core. Y por supuesto, la gente puede seguir apuntándose porque va a recibir igual el material, que el material lo puedes utilizar tanto cuando se acaben las 3 semanas del reto. Claro, aunque vosotros empezaseis este reto el lunes, si yo quisiese empezarlo el próximo lunes, bueno, pues aunque no vaya a la par que vosotros, sí que podría continuar o empezar en el momento en que yo considere. Sí, correcto. Y encima te voy a decir una notición que todavía no he publicado en las redes, y así que vosotros sois los primeros. Exclusiva. Sí, es exclusiva. Se van a dar 3 regalos para la gente que quiera entrar a partir del sábado. Van a ser 3 regalos para motivar más a la gente a unirse al reto. Esto de los 20 días, Sergio, 3 semanas, alrededor de 20, 21 días, ¿tiene relación porque es el tiempo que en principio nos queda para terminar con la cuarentena? ¿O también tiene relación con ese mito que existe de que si tú haces un hábito durante 21 días, luego es más fácil mantenerlo? Tú sabes que yo siempre soy muy, muy sincero, ¿a que sí? Y digo las cosas conforme las pienso y las veo. Ojalá fuera así, que el confinamiento se acabara en 20 días. Ojalá. Pero en un principio sí que tiene que ver mucho con el tema de que en 20, 21 días la gente como que asocia y se puede adaptar a lo que es una dieta. Uh-huh. Y en un principio cuando lo montamos, sí que pensamos, nos han dicho hasta el 26 de abril, pues vamos a hacerlo así. Pero creo que, que nos queda vamos un poquito a equivocar. Más. Sí, pero lo bueno, Sergio, es llevarlo precisamente así, ¿no? Llevarlo con buen humor y dentro de, bueno, pues de lo que nos toca para luego poder salir antes. Una de las cosas muy importantes precisamente para llevar ese buen humor es hacer lo que tú haces, es no parar, ¿no? Es tener una rutina diaria, el estar haciendo ejercicio, el llevar una buena alimentación, bueno, y tener la cabecita también un poquito ocupada, ¿no? Es un poquito la base para no volvernos locos estos días de cuarentena. Sí, mira, esto es muy sencillo y a mí mismo me ha pasado, o sea, cuesta, ¿vale? Cuesta. Pero como dices tú, Marc, si tú tienes unas rutinas, mira, a las 11 tengo que hacer, tengo programado esto, a la 1:30 tengo que hacer la comida, pues ayuda mucho más. Y sí que es verdad que en la red, pues hay infinidad de actividades para hacer. Que se tiene que desconectar de la red y parar, pues también. Pero al final, lo que no podemos, Marc, es deprimirnos de que queda mucho, de que hay que eliminar los pensamientos negativos de la cabeza y pensar en positivo y pensar en aquello que nos puede ayudar a estar mejor.
y el ejercicio y el comer bien es una de las cosas que nos puede mejorar mucho psicológicamente. Bueno, lo hemos escuchado en infinidad de veces también en el programa sí. en el que participas, ¿no? En el que también eres más que protagonista en el Vida y Salud. Y sí. evidentemente ahora, en estas fechas, es cuando más necesario es todos los tips, todos los consejos que dais precisamente también en Vida y Salud y que van también por ahí, imagino, en estos tips o consejos que estáis dando en este reto, ¿no? Sí, mira, y una de las cosas que estoy haciendo yo también, Marc, como ahora tenemos un poco más de tiempo, aprovecho para esos consejos que damos siempre en el programa, estar lanzándolos vía historias de Instagram. El tema de las semillas que comenté el otro día, el tema del aceite de coco. Y la verdad es que, si te digo sinceramente, Marc, la gente sí que me envía. Son estas, Sergio, y al final, lo que siempre estamos diciendo nosotros, ¿no? El poder tener unos hábitos que nos ayuden a mejorar tanto el sentido del humor como físicamente, como psicológicamente, ¿sabes? Que al final claro. es lo que tú dices, Marc. Se trata de entre todos poder ayudarnos. Muy importante, así es. Estás hablando de tus stories, estás hablando de tu perfil. Dinos la cuenta, que te hagamos un poquito también de publicidad sí. de tu cuenta de Instagram. Claro. ¿Cómo tenemos que buscarte? Sí, Sergio R. Personal Trainer. Fácil. Sergio R. Sergio R. Personal Trainer, con la arrobita adelante. Sí. Y ahí tienen Instagram. Sí. Una barbaridad de información, pero muy asequible, muy asumible y que nos servirá muchísimo, estoy seguro. Para pasar estos días y hasta lo que quede mejor. Sergio, no sé si estás pensando tú ya el primer día que podamos salir de casa con tranquilidad, qué es lo que vas a hacer. No me digas hacer deporte, dime otra cosa, por favor. Sí, pues, ¿sabes lo que me apetece mucho, Mar? Me apetece mucho y sé que va a ser complicado, pero me apetece mucho abrazar a la gente que quiero. Es una de las cosas que... Sí. Y mira que yo no soy tanto de abrazar, pero es una de las cosas que no sé, necesito sentir el calor humano de la gente que quiero. Es una de las cosas que he hecho en falta. Bueno, pues Sergio, en cuanto nos veamos nos daremos un buen abrazo, no te preocupes. Eso es, Mar, así es. Bueno, pues Sergio, yo me quedo ya pues terminando como he empezado. Poniéndome aquí un poquito... Haciendo un poco de curl de bíceps. Con el curl de bíceps. Lo haré luego con la izquierda también. Este aquí queda mejor en pantalla. Muchísimas gracias. Recordar, Sergio R. Personal Trainer en Instagram. Ahí tienen toda la información para poder entrar en este reto. Y bueno, ponernos como bestias para tener este verano un cuerpecito de 10 también, ¿no? Sí, claro que sí, por supuesto, para estar ahí a tope, tanto físicamente como mentalmente. Bueno, muchísimas gracias, Sergio Romero. Ya saben, de Vida gracias y Salud, vosotros, también de Fit Room. Un fuerte abrazo y que vaya muy bien estos días de cuarentena. Abrazos, Marc, a todo el equipo. Seguim, estem ja en la recta final d'este magazín de Teresafor d'avui, dijous, i ara anem a dedicar aquests últims minuts a parlar de nou de cultura. Ja sabem que la cultura no para ni tan sols en aquests dies de confinament a causa de l'estat d'alarma. Ja sabem, aquest hashtag etiqueta cultura a casa que està desenvolupant-se per a replegar pues el que són les expressions artístiques des de diferents disciplines i que des de casa tranquil·lament puguem disfrutar d'aquest contingut cultural que s'organitza des del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, però també hi ha una iniciativa novedosa pel que fa a Gandia, que és des de l'Ajuntament de la ciutat ducal, que té a veure en la celebració d'aniversaris. Anem a parlar d'aquestes qüestions amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, Nahuel González. Nahuel, bona vesprada. Què tal? Gràcies, Molt bé, encantats de tornar a parlar amb tu. Continues ahí en el confinament, com és el que pertoca.
però l'activitat cultural podríem dir que no cessa, no? Perquè ara en parlarem d'aquesta iniciativa, d'aquesta campanya de cultura a casa, que també ha obrit les finestres així en Telesafor, en més espai dedicat a la difusió d'aquests vídeos de creació artística. Però abans, comentes, Nahuel, aquesta iniciativa per a facilitar la celebració d'aniversaris. Bueno, en este cas, des del Departament de Promoció Lingüística, no? També en el Departament de Cultura, hem pensat que hi ha molts xiquets i xiquetes a Gandia que estan actualment tenen que celebrar l'aniversari a casa i que podrien fer alguna cosa, no? I en aquest sentit hem estat treballant i hem fet una sorpresa per a cada xiquet i xiqueta fins als 12 anys que ens envien a través d'un correu, ens envien un correu a l'Ajuntament. I nosaltres el que fem és donar-li una sorpresa. En aquest cas és un vídeo d'un artista, no vaig a desvelar-lo, ¿vale? Perquè sigui encara més atractiu, però n'hi ha dos grups de música que feliciten personalment o de forma personalitzada pràcticament a estos xiquets el seu aniversari. Està sent un èxit, estem a punt de plegar a les 100 felicitacions en poc més d'una setmana i la veritat és que ens ho van agrair moltíssim les famílies de Gandia, sobretot aquests pares que saben que celebrar l'aniversari en aquesta situació de confinament no és fàcil i que l'Ajuntament, en la mesura de les seues possibilitats, estem intentant alegrar, no?, o fer més feliç aquest dia. I ara sí, parlem d'aquesta etiqueta Cultura a casa, que jo crec que és una iniciativa, Nahuel, que està donant satisfacció, no?, per allò de donar eixida a aquestes creacions artístiques en un ampli ventall de disciplines al voltant de la creació artística, i es dona una passa més, no?, perquè jo crec que el sector de la cultura, els artistes, necessiten ara tot el recolzament perquè és un dels sectors pues que està més, s'ha vist més afectat, no?, per esta crisi. Efectivament. Actualment la cultura és un dels espais o les disciplines més afectades pel coronavirus, per aquesta crisi. No sabem quan anem a poder tornar a la normalitat, però sí que ens diuen que serem els últims en poder obrir. Per lo menys el que són els espectacles grans, les exposicions pot ser menys, però estem parlant de que és un sector molt afectat, no? I esta setmana en Cultura Casa hem donat un pas endavant i hem fet una programació diària en actuacions en directe, hem canviat completament el format, ja no pensem vídeos sols d'artistes, sinó que nosaltres programem, remunerem d'una forma simbòlica per a donar aquest recolzament, no?, com una ajuda a l'artista per una actuació. I en aquest cas, de dimarts a diumenge, fem una programació diària, entre setmana a les 7 de la vesprada i el cap de setmana a les 12. N'hi ha cursos, fets per el professorat de la Universitat Popular de Gandia, del nostre departament, que van orientats a la fotografia perquè la gent pugui fer fotografia a casa. Es diu fotografia confinada perquè la gent en el seu entorn pot fotografiar a un familiar o la ciutat de Gandia des del balcó. Val? I ens pot enviar aquestes fotografies que farem una exposició en elles per a recordar aquests moments difícils. Estem fent un taller de cuina on s'elaboren receptes típiques de Gandia i de la comarca. I per últim un taller artístic on poder fer manualitats per a tota la família. Val? Això referent als cursos, que són dimarts, dijous i divendres. I referent a les actuacions, tenim el dimecres teatre en directe a les 7 de la vesprada, on cada dimecres tindrem a un actor de la nostra ciutat fent un monòleg o fent un xicot de teatret, sempre entenent que les circumstàncies donen no tenim uns mitjans grans, no?, com pot ser una obra de teatre, però sí que adaptant-nos a les circumstàncies. Val? I el cap de setmana tenim l'oferta musical. El dissabte a les 12 tenim un concertet que li hem dit el vermut a casa, val? I el diumenge tenim a les 12 un concertet o una activitat musical infantil per als més menuts. Val? Per tant, aquesta és la programació diària que farem. Esperem que tinga bona acollida. Estem començant ara i donem un pas més endavant per recolzar el sector cultural, que en aquesta situació, com vos he dit abans, està molt preocupat i des de l'Ajuntament volem recolzar en la mesura de les possibilitats. La veritat és que els artistes, el sector cultural, necessita que les administracions els escolten i es donen altres vies per a solucions
per a poder continuar desenvolupant la seva activitat i en les condicions més dignes possibles. I en aquest cas veiem que l'Ajuntament de Gandia, a través del Departament de Cultura, que tu gestiones, Nahuel, ho té molt clara, això. I entre els tallers, que ara recordarem els dies i cadascun de les matèries, entre els tallers, entre els concerts de diferents arts escèniques i entre aquestes activitats culturals, pràcticament està tot el sector de població, totes les edats estan cobertes, no? Totalment. Hem buscat un públic familiar, sobretot, no? Però també que tinga, que se tinga d'especial dedicació als xiquets, en fi, a tota la família, no? I que siga tot molt obert. Els tallers són molt senzills, però que qualsevol veí pugui aprendre. No fa falta tenir una reflex, una foto, una càmera reflex. En el propi mòbil es pot experimentar, no? I per tant estem adaptant un poc també a les necessitats i volem que això siga el més ampli possible. Per supost que totes les activitats són gratuïtes i, com us he dit abans, l'objectiu és que aplegui a tota Gandia i que també els oferisca en aquests moments de confinament una oferta cultural, no? Que les primeres setmanes d'aquesta situació hem vist molta oferta, però a mesura que passen els dies jo crec que n'hi ha menys, no? Perquè n'hi ha molta gent que voluntàriament estava fent coses artístiques i que ara doncs, s'ha aturat un poc i per això l'Ajuntament comença a reforçar. No? Jo crec que és una iniciativa molt bonica. També tenim altres, més de caire polític, anem a muntar un consell assessor de cultura, per dir-ho així, similar a l'econòmic, no? Que valore també la situació de la cultura davant d'aquesta crisi, i estem en molts fronts oberts per a recolzar la cultura en un moment tan difícil com aquest. Val? Tot i així, ja vos dic que Cultura Casa continuarà. Anem a intentar que siga una programació de qualitat, els artistes estan volcant i a més, com vaig anunciar en l'anterior entrevista que me fereu, estem a punt de llançar la web, que també serà una sí. plataforma que facilitarà tot això. No? Actualment, no ho he dit, Cultura Casa es pot seguir a través de les xarxes socials, en totes les de cultura, també les de l'Ajuntament, a través de Twitter, de Facebook o d'Instagram, i és molt senzill, l'únic que hi ha que fer és entrar a Cultura Gandia, en l'horari que s'anuncia l'activitat i se podrà accedir de forma totalment gratuïta. A més, quan acabe l'activitat se penjarà perquè si una persona no pot connectar-se al concert o al teatre, després pot veure-ho. Perfecte, anem a recordar ràpidament per a resumir, tota la clau està en el canal de YouTube de l'Ajuntament de Gandia. Allí es fan esos tallers de fotografia dimarts, el divendres toca el taller d'art i el de cuina el dijous. I després, dimecres, a les 19 hores, es farà en directe un concert amb companyies de Gandia que actuaran per a difondre l'art escènic. I durant els caps de setmana també realitzen actuacions en directe a les 12 del migdia i dissabte un concert de música i el diumenge activitats infantils. Nahuel González, com a regidor de Cultura, moltes gràcies per estar una vegada més amb nosaltres i segur que anem parlant amb certa freqüència per anar fent-nos ressò de tota aquesta oferta en l'àmbit cultural a la ciutat de Gandia des del Departament de Cultura de l'Ajuntament. Gràcies, Nahuel. Gràcies a vosaltres per aquest treball tan important que són els mitjans de comunicació en aquests temps i estem en contacte. Salut. Una abraçada. I nosaltres ja arriba el moment de posar el punt final, però ens queda el conte a viatjar des de casa amb la veu de Lola Camarena, que s'acompanya un dia més a través de vídeo amb un dels seus contes fantàstics. I després no canvien perquè continua la programació en Telesafor. A més, queda't a casa que Telesafor te trau. Per nostra part, no res més. Moltíssimes gràcies per estar ahí un dia més i demà més, així, en el magazín de Telesafor. Hola, bon dia a tots i totes. De nou estic ací per a contar-vos un conte. El conte que avui he triat va adreçar a xiquets més menudes, de 0 a 3 anys. Està escrit per Mar Benegas, gran escriptora i gran contadora de contes, il·lustrat per Lala Limola i és de l'editorial Convel, que té una col·lecció superbònica que vos convide, ara quan passen estos dies, a que s'apropeu a les biblioteques i a les llibreries i la conegau. Es diu Le pondremos un bigote? Este llibre vaig a cantar-lo perquè a mi m'agrada molt cantar els contes. Així que anem allà. Con una gran fereza haremos la cabeza. A ver. Con una gran fereza haremos la cabeza. Serán tres las hormigas para hacer la barriga.
A ver, desde casa. Serán tres las hormigas para hacer la barriga. Ya tenemos la barriga. Vamos a continuar. Poniendo dos linternas, tenemos las dos piernas. Vamos a por esas piernas. Poniendo dos linternas, tenemos las dos piernas. Poniendo dos linternas, tenemos las dos piernas. ¿Qué nos queda ahora? Un pez y el otro pez. Así quedan los pies, un pez y el otro pez, así quedan los pies, un pez y el otro pez, así quedan los pies. Uy, pero quedan todavía muchas cosas. Con dos bonitos lazos haremos los dos brazos. Vamos allá. Con dos bonitos lazos haremos los dos brazos. Con dos bonitos lazos haremos los dos brazos. De trigo muchos granos para que tenga manos. Vamos a ponerle esas manos. A ver. De trigo muchos granos. Para que tenga manos. A ver, canta conmigo. De trigo muchos granos. Para que tenga manos. De trigo muchos granos. Para que tenga manos. Ahí estamos. Y la última, a ver si esta se pega mejor. De trigo muchos granos para que tenga manos. Nariz, ojos y boca es lo que ahora toca. A ver. Nariz, ojos y boca es lo que ahora toca. Ojos. Nariz, ojos y boca es lo que ahora toca. Uy, yo creo que ya la sabéis, ¿eh? Nariz, ojos y boca es lo que ahora toca. Nariz, ojos y boca es lo que ahora toca. Pero digo yo. Y a este monigote le ponemos un bigote. ¿Le ponemos un bigote? Le ponemos un bigote. Le ponemos un bigote. Y a este monigote le ponemos un bigote. Y cuento contado. A este monigote un bigote le hemos colocado. Adiós.